comença el tercer temps. Avui amb el refresc de Francesc Garriga. 15 de setembre, amb els dos cracs lesionats, amb un crac que acaba d'arribar, amb un migcampista que no sap on juga. I també amb l'efecte Costa, el vicepresident Borda, la veu dels protagonistes i les conclusions de Ricard Torquemada. M'agrada, tinc dubtes sobre... No ho entenc. Les conclusions del Ricard. Iniciem aquest tercer temps després de la victòria per 4-0. La golejada del Barça davant del Sevilla. Suárez, Vidal, Dembélé, Messi han culminat un partit que ha acabat amb dos expulsats. Araujo, aquest jove central que ha debutat avui, i també Dembélé. De tot això en parlarem. Comencem, però, amb les conclusions del Ricard. I comencem les conclusions amb el que més t'ha agradat. Doncs la desinhibició i encert atacant de Semedo. Crec que és segurament una anècdota, però crec que ha estat molt influent i molt transcendent en el partit. I és una alegria perquè tinc la sensació que es pot convertir en un bon lateral pel Barça si és capaç de tenir bones decisions i precises als últims metres. El que és més curiós és que ho hagi fet el dia que menys ens podíem imaginar, perquè com a lateral esquerre no és que sigui el primer dia, perquè si no es tractaria d'un lateral esquerre. El vam veure patir molt contra l'Inter per donar profunditat. En canvi, avui no és només la centrada de Luis Suárez que obre el marcador, que és transcendent perquè és una passada perfecta per una rematada perfecta, sinó que prèviament ja havia fet una maniobra que Suárez havia aplaudit amb un canvi de ritme i una centrada amb l'esquerra entre porters centrals que Suárez ni tan sols s'havia imaginat. És a dir, crec que ha generat sorpresa fins i tot en els seus companys. A partir d'aquí, també ha iniciat la jugada del segon gol amb una maniobra tècnica de molt nivell. I això vol dir que ell va agafant confiança i la necessita. És un jugador que la necessita perquè fins ara ha tingut bones aparicions, per sorpresa, ha demostrat la seva capacitat física, ha demostrat que no és gens tímid a l'hora d'expressar-se en profunditat, però, en canvi, és un jugador que no ha encertat mai en la presa de decisions i que has tingut, a vegades, aquell punt de dir és que li falta creure-s'ho, i avui s'ho ha cregut. Espero que no sigui un dia aïllat, sinó que generi en ell una confiança per millorar aquesta capacitat. Si ho ha fet des de l'esquerra, ho podrà fer encara més des de la dreta. I jo crec que pel Barça és bo que en aquest forat que té a la posició de lateral, on no té encara, diríem que, consistència ni continuïtat, Semedo faci un pas endavant i tot allò que pot insinuar, que fins ara només ha insinuat, ho pugui convertir en realitat. És segurament una situació que és, com et diria, no és central, no és estructural, sinó que és complementària, però que el Barça agrairia que es convertís en un primer dia d'una nova actitud. Semedo, amb el m'agrada del Ricard Torquemada, què et genera dubtes? Sobre si podem convertir-nos en un equip guanyador a les àrees. El Barça avui ha estat molt contundent i ha rebentat el partit per la seva capacitat per guanyar les àrees. Ha estat un partit que s'ha convertit en un intercanvi de cops, però el Barça ha estat inflexible a la primera part, especialment ferotge, però també amb les errades del Sevilla o en la bona actuació de Ter Stegen, que li ha tret una pilota a De Jong en la primera rematada del partit. Ho vam dir també l'altre dia, i l'any passat ens vam acostumar a pensar allò de, és que si Suárez i Messi estan bé i Ter Stegen també, el Barça té governades les àrees. Jo tinc dubtes perquè les dues últimes temporades el futbol ha estat tan cruel que ens ha dirigit per aquest camí fins a les semifinals de la Champions, tornada després d'un resultat molt ampli a favor. I crec que l'any passat el partit de Liverpool, a vegades no ho hem reflexionat bé, però el Barça va generar prou oportunitats per fer gols. I el Liverpool va dominar les àrees com el Barça ho havia fet en el partit d'anada, amb Alisson i els seus rematadors. El Barça va per aquest camí perquè fa la sensació que accepta i continua acceptant els espais oberts, les transicions, però això li valdrà al Barça, que no ha tingut històricament aquesta naturalesa, per ser guanyador, sobretot a Europa, perquè a la Lliga ho ha estat de manera permanent i no es pot desmereixer. Bé, aquesta és una pregunta que llenço i un dubte que no té resposta, però jo agrairia que el Barça busqués altres registres i que no es conformés i s'hi arrepengés amb aquesta idea de Suárez, Messi, Ter Stegen, sinó que tingués altres vies per tenir bon rendiment, per si això no n'hi ha prou, amb això no n'hi ha prou. I finalment, com fem per tancar les conclusions, alguna cosa que no pots entendre? Sí, no entenc com jo
puc dubtar de Luis Suárez, com vaig dubtar ara fa 10 dies, i com demostra que l'home és l'únic animal capaç de trebancar-se dues vegades a la mateixa pedra. Crec que ha fet una primera part extraordinària, i ha fet una setmana meravellosa, just després de dubtar d'ell sobre si allò era una situació puntual o permanent. El dubte ofent, no era puntual, era puntual, no era gens permanent, perquè és que no ha necessitat gaire més. Encara no està en el millor to físic, però ha fet una setmana espectacular. No només en la finalització, avui, abans d'aquella finalització de la xilena amb l'esquerra, que crec que demostra doncs el que és, un davanter fora de sèrie, des del punt de vista també de la rematada, havia fet alguna acció molt subtil i delicada a la frontal, havia entès duels individuals i els havia guanyat, havia pressionat en una tornada i en una transició, en una acció que, per exemple, semblava que li havien fet falta i el Sevilla finalment ha acabat amb una rematada. Havia fet un partit molt complet. A la segona ha dosificat, ha regulat, i ja està bé que ho faci amb el 3-0, perquè ve de molt càstig, però va fer un molt bon partit de Getafe, va fer un grandiós partit contra l'Inter i ha fet una meravellosa primera part. No ha necessitat agafar gaire fons físic, no ha necessitat gaire temps per tenir la millor versió. No entenc com em pot tornar a passar, però les coses passen. Tranquil. Ja no. Intentaré que no torni, que no em torni a passar, però el Suárez és un jugador diferent. A tots ens passa, a tots ens pot passar, i sempre pots pensar que hi ha casos pitjors, com per exemple el del senyor Mateu Lahoz, que fa coses que sí que no tenen cap mena d'explicació ni sentit. El Barça ha guanyat 4-0, les conclusions del Ricard. Prenem posicions i de seguida escoltem el Jordi Costa. Jo sóc del RAC, i quan s'espatlla el cotxe també els truco, perquè mentre me l'arreglen em deixen un cotxe de substitució gratuït. I tu, festa del RAC. Jo sóc del RAC, i quan tinc una fuita d'aigua a casa també els truco, perquè tinc incloses totes les reparacions urgents de la llar. I tu, festa del RAC. RAC, i som per ajudar. L'efecte Costa. Bona nit, Jordi. Hola, Ricard. Doncs sí, un Barça d'àries, eh? Sí, el diagnòstic no canvia gaire del descans, perquè tinc la impressió que la segona part ens la podíem haver estalviat, sí, tots plegats. No ha tingut gaire història. Mira, per agafar-me a una cosa, ja que la cosa va de contundència i d'eficàcia, que el Barça arribi a aquesta aturada amb l'inici de temporada que ha fet segon a 2 punts del primer, jo crec que diu molt, o dona molt la raó, o abona molt les tesis dels que pensem que el Barça tornarà a guanyar la Lliga a peu coix. Sí, home, la veritat és que no ha estat un inici jo gaire... Jo crec que es pot dir que ha estat horrible, com a mínim a fora de casa. Que no ha estat gaire bo. I arribes a la jornada 8, sí, que no és ni el primer quart de temporada... I ets a un partit del Madrid. Ets a un empat, gairebé diria, del Madrid. Sí, sí. O una victòria quan vinguin aquí. I sobretot amb l'Atlètic de Madrid, que no fa el salt de qualitat, que això probablement per l'equip de Simone és el més dur d'assumir. Sí. I una altra cosa bona, ja ho havíem comentat altres dies, aquest equip li cauen els gols de les butxaques. Que no se mantingui malament, però té més jugadors que fan gols que jugadors que juguen bé a futbol. Sí, sí, és que jo crec que és un Barça que té la tendència de ser decisiu a les àrees i no de preocupar-se excessivament del desenvolupament. Sí, sí, és així. Que... Això està enfocat, com parlàvem al descans, i no sé si tindrà un canvi de rumb o ens hi abonarem, aquesta tendència. No ho sé, jo crec que és una bona pregunta per Valverde, que òbviament no crec que respongui públicament, però si jo fos ell, la reflexió, ara que els resultats em donen tranquil·litat, que intentaria fer en aquests 15 dies, és que vol ser aquest equip de gran. Si vol ser això, endavant. Jo no hi estic en contra, eh? Simplement saber si volem ser això o si les circumstàncies i les característiques de l'equip ens porten a això. Jo tenia l'esperança que, sobretot amb l'arribada de De Jong, això es podria matisar, però em fa la sensació que som allà mateix respecte a l'any passat, fins que et trobis un equip que sàpiga fer millor això que tu proposes, que és el Liverpool, per exemple.
La veritat és que hem de veure com evoluciona l'equip i que potser encara tampoc està en condicions d'haver fet un canvi de ritme, o avui no, per exemple, no ha jugat Griezmann i no han pogut jugar els tres del davant. És un equip més abonat a tenir, com deies, cames fresques. Però vaja, el desenllaç del partit d'avui també reforça la idea que el Barça és un equip que aquí, si mires a la cara, pot sortir escaldat. Sí, sí, totalment. És un equip d'episodis, però són episodis de terror. És a dir, quan... Vaja, hi ha molt pocs equips al món que puguin fer els 10 minuts que ha fet el Barça entre el 25 i el 35 de la primera part. No, molt pocs, per no dir que cap, perquè molt pocs equips tenen tanta pólvora. Ara, pels que venim a veure 90 minuts, jo què voleu que us digui? Ja sé que el 4-0 és indiscutible, però... Però què? Que no t'agrada? Bueno, no, jo no m'ho passo bé. És que... Però la pregunta és, tu creus que aquest equip, amb aquest equip t'ho pots passar bé, tal com està orientat? És que no sé cap on està orientat. L'any passat jo veia clarament què volia l'equip. O sigui, era ben junt al darrere i a córrer. Aquest any encara no sé què vol l'equip i potser m'acabarà agradant. Jo només dic que els que intentem gaudir dels 90 minuts, no sé si això... Uh-huh. És molt, ho realitza molt. Potser hi ha gent que diu, escolta, 4-0 i cap a casa, doncs vinga, endavant. Si és que jo no vull tenir raó, eh? Jo només que a mi la segona part, ara que estic aquí, penso, si haguessis fotut el camp al descans a casa, hauries guanyat 45 minuts de vida. La veritat és que són 4 victòries consecutives, eh? Sí, Songhet de Villarreal, des de Granada, des del cop duríssim de Granada, i vol dir que l'equip també, des del punt de vista del gen competitiu, és un equip que és indiscutible. Això, jo crec que això no ha estat mai en qüestió. Vaja, ni tan sols a Liverpool es pot qüestionar el gen competitiu, que aquest equip vol, perquè els líders de l'equip són guanyadors i competidors professionals. Jo crec que això no hi ha dubte. Una altra cosa és quin camí tries i si aquest camí et dona garanties, perquè aquest any no hem dit allò de la linda i deseada, però tinc la impressió que l'objectiu acaba sent el mateix, de manera més o menys explícita. Llavors, bé, ja ho veurem. Ja farem molta temporada per davant. Sí, això t'anava a dir. Farem una cosa, deixarem que el temps corri, que Messi, Griezmann i Suárez tinguin minuts, diríem, prou rodatge de quilòmetres. Avui missatget per això, eh? Sí? Tu creus que sí? Jo crec que sí. Jo crec que, vaja, és que no cal ser Einstein ni Cruyff per veure que un equip necessita obrir el camp. Ja sabeu el que penso de Dembélé, però una davantera amb Dembélé i Suárez i Messi sembla molt més equilibrada que amb Griezmann. Ves, allò que dèiem l'altre dia és que van tots al mig, perquè és que és la seva naturalesa. Sí, sí. Sí, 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 demanar-li a Griezmann que s'enganxi a la banda com Dembélé és demanar-li, jo crec, que un impossible. Sí, sí. Això se sabia, però i es va... Entenc que quan va venir Griezmann, sí, també Valverde deu tenir idees per intentar adaptar el futbol del Barça. Però dic que donem temps perquè falta veure la davantera, sí, sí. Falta veure si l'elecció del mig camp és la de Busquets de Young Artur, si la inclusió d'Arturo Vidal. Avui, tot i l'entrada d'Arturo Vidal, no ha canviat el dibuix. Bé, falten moltes coses perquè la pretemporada ja ho hem dit que gairebé ha estat nul·la i que el Barça està començant la temporada de l'octubre fins al punt que ha arribat el primer gol de Messi al mes d'octubre. Només una coseta. Si l'equip més o menys tipus ha de ser amb Arturo Vidal, jo aniria directe al 4-2-3-1. A mi Vidal d'interior em fa nosa. Vidal a l'últim terç de camp em sembla un jugador que suma un munt, com va demostrar l'altre dia. També et dic una cosa, després les ànimes s'ordenen de manera automàtica i en molts moments del partit Arturo Vidal té llibertat i els altres dos interiors s'ajunten i es converteixen en allò que podria ser per norma. Això de les ànimes t'ha quedat molt filosòfic, no? M'ha agradat. Escolta'm, va el millor del partit? Mateu Laoz, no, és broma. Semedo. Gràcies, Jordi. Bona nit. La cascada que Antoni Gaudí va construir a la Casa Vicenç reneix al Museu de les Aigües. Vine i descobreix aquesta joia de l'arquitectura modernista en un entorn privilegiat. Consulta horaris a la nostra web. Museu de les Aigües, membre de la Xarxa Mundial de Museus de l'Aigua de la UNESCO. Vicepresident Borda. Continuem en aquest tercer temps ja saludant el Jordi Borda. Bona nit, vicepresident. Bona nit. També m'imagino que Francesc Garriga, que
passar tota la tarda avui a Catalunya Ràdio. I la nit, bona nit. I la nit, bona nit. Tenim temes amb el vicepresident de caire institucional, Ricard, els que tenen a veure amb l'Assemblea de Compromissaris, però... Sí, li donarem un espai més endavant. Sí, ho fem al final, no? Comencem parlant del partit. Jo m'he quedat una mica impactat, a veure aquest to tan tristot que ens hi ha posat ara el Jordi Costa. No s'ha divertit gens avui. Home, divertit... ha tingut moments, no? Mira, avui s'ha acabat l'estiu. Avui que torna a fer una mica de fresqueta, s'ha acabat l'estiu, és com si haguéssim acabat la pretemporada i aquest fos el primer partit de la temporada, perquè és el primer partit on hi ha una mica de prestacions positives. I deixeu-me fer el mea culpa aquí o exhibir-me, perquè Semedo avui ha fet un gran partit i no tenia ni una sola esperança que Semedo fos possible candidat a millor del partit, com acaba de votar Jordi. Ara falta veure quina continuïtat té. No tinc cap confiança en la continuïtat de Semedo, però en fi. A més, ha estat, ja dic, en un dia que no li tocava fer el que fa normalment, sinó que a l'altra banda. I això és que... No sé si valorar-ho com a positiu o com a negatiu. És a dir, de cara al futur. Sí. Perquè tu, quan ho fas bé en un lloc on pots tenir més minuts, la confiança et serveix per reforçar moments, per recordar referències, però clar, és que se m'he de jugar a l'altra banda i un dia que està bé en atac i es deixa anar, ho fan una banda on no tornarà a jugar si no hi ha un accident. Sí. Jo avui soc bastant, no, vinc bastant positiu últimament a la TDT, però... Sí, això ens agrada molt. Sí, sí, perquè veig que... és a dir, és evident que no és flors i violes el que veiem, però sí que és veritat que aquest equip, quan se li posa una mica de cara al partit, sempre ho aprofita, i aprofita per fer sang. Quan no se li posa de cara, allà és on tenim els problemes. Però, com a mínim, avui, que ho està passant malament, apareix Luis Suárez i fa un golàs espectacular, i a partir d'allà el Sevilla es desmunta i el Barça ho aprofita i guanya el partit, que no ha ni de patir ja la segona part. També és veritat que hi ha un altre candidat a millor jugador del partit del Barça i és De Jong, el del Sevilla. Perquè... Els germans De Jong. Hi ha gent que l'ha votat, eh? Avui, amb les ocasions clares que ha tingut, hagués tornat a començar un partit a l'inrevés, eh? Però el Barça ha aprofitat, que el Sevilla no ha estat fi, i a partir d'aquí, escolta'm, Luis Suárez a gran nivell, Dembélé, fins que perd el cap, doncs alguna coseta ha fet, i... I el primer gol de Messi. I el final de partit de Messi és esperançador. No, sí, aviam, guanyes 4-0 i hi ha coses positives, però és veritat que en el seu joc el Barça no mostra autoritat. Sí. No té una evolució que diguis, per aquí, anem per aquí... Clar, si hem de confiar la temporada... Potser és que jo ja he baixat tant el nivell... ofensius i de Ter Stegen, bé, podem fer-ho. I a veure què passa a les semifinals de la Champions o als quarts de final, quan... No, aquesta història ja l'hem viscut, segurament. No, i no hi ha una esperança d'estabilitat i de millora. Ja hi hem passat per aquí, però, en fi, disfrutem el dia. Avui 4-0. Home, no, sí. Jo els veig una mica, no sé, negatius, eh? Tu creus que el partit és d'un 4-0? No ho és, Bernat, no ho és, no ens enganyis. Per què? Per què no? Home, perquè el Sevilla... Per què no? La vida... Perquè si només falta una mica de sol del Sevilla, és un altre partit. Ja, però jo amb això estic amb la teoria del Ricard. Escolta'm, els gols s'han de fer. No és una qüestió de mereixer o no. Normalment aquest partit és difícil que acabi 4-0, dic això. No dic que el Sevilla mereixi més, jo no sé el que mereix el Sevilla, dic que quan reps tantes ocasions és més difícil no rebre gols. Ets més vulnerable, és evident, sí. Sí, jo crec que aquest és un debat que, com diu el Xavi, arrosseguem ja de fa algunes temporades, no? I que per una banda hi ha els resultats i els resultats, com diu el Bernat, i ja sap que hi estic d'acord absolutament, venen condicionats per la capacitat que tinguis a les àrees per marcar diferències. I que el Barça és un equip que, a mesura que ha anat perdent desenvolupament, ha anat guanyant àrees, també és una evidència. Molt pitjor seria el pla si el Barça hagués perdut desenvolupament i continués sent un equip a les àrees que mai no havia destacat per ser un equip finalitzador. S'havia expressat més a través de la passada que no pas a través de la rematada. I això ha canviat. Sí, perquè tenim protagonista a la zona mixta, Ter Stegen, que últimament s'està fent un habitual. Ya han sido con éxito, creo que sufrimos en algunas ocasiones, que es normal, pero también enseñábamos quién somos.
Marc, ¿tenéis vosotros también la sensación que en estos dos últimos partidos, ante el Inter y ante el Sevilla, os habéis llevado los puntos, pero habéis sufrido más seguramente lo necesario, que resultó incluso hasta es un poco injusto por el juego que ha tenido el Sevilla o el que tuvo el Inter el otro día en la primera parte? ¿Sufrís demasiado? Bueno, hay que decir también que los rivales que enfrentábamos las últimas veces tienen mucha calidad, ¿no? Y evitar que no tiene ninguna oportunidad de vez en cuando es muy difícil. Sí que es verdad que siempre nos han hecho daño en los primeros 10-15 minutos y ya nos han marcado y bueno, esto nos costaba siempre un poquito más y tienes que hacer un esfuerzo todavía más fuerte. Y bueno, yo por mí ahora hemos hecho un buen partido, hemos ganado de una manera muy buena. Luego en la segunda parte, bueno, es normal después de un partido tan intenso también contra el Inter, que baja un poco el ritmo y bueno, nosotros estábamos ahí para defenderlo. Marc, has dicho que dijiste el otro día en la zona mixta que era mejor un gol que una parada, pero una vez más has mantenido al equipo en el partido con esas jugadas de Jong. No deja de ser importante estas paradas porque también dan puntos. Bueno, en este caso sí, ¿no? Estoy contento por todos, porque al final es algo para toda la defensa del equipo. Y bueno, nosotros trabajamos todos atrás y queremos ser un equipo que se junta. De vez en cuando atacas mucho, es difícil volver a 200, ¿no? Y bueno, nos costaba un poquito al principio de la temporada, pero hasta ahora hemos mejorado y sabemos de lo que tenemos que hacer para ganar estos partidos tan difíciles. Marc, llevas ya varios años aquí en la Liga. Hoy han acabado expulsados Araujo y Dembélé. ¿Te sorprende un poco el arbitraje de Mateu Laoz? No, bueno, no quiero decir nada porque no sé exactamente qué ha dicho en este caso y no me quiero meter en una cosa que no sé. Lo van a valorar, esperamos que no sea tan grave y bueno, que Dembélé está para nosotros las próximas semanas. Y bueno, luego con la expulsación de Araujo, creo que es... es difícil de explicarlo porque yo creo que el contacto es bueno, cuando pita entonces hay que enseñar la tarjeta, pero por si es roja, no sé. Ya estáis segundos a dos puntos del Madrid tras un inicio titubeante, dudoso del equipo. Parece que las cosas como que ya están en su sitio, ¿no? Madrid líder y Barça solo dos puntos acerca del clásico. Bueno, sí, tuvimos un inicio bastante complicado, la verdad es que sí, hemos sufrido en algunos partidos, sobre todo fuera de casa. Ahora estamos en un momento bastante bueno y esperamos después del parón que podemos volver a enseñarlo. Nos tocan muy, muy difíciles los partidos que enfrentaremos y bueno, nosotros ahora estamos en el momento, creo que podemos decir que todos los que están ahí arriba han sufrido. No es solamente el Barça que ha sufrido, porque la calidad de los rivales es muy alto y nunca te puedes confiar tanto y ir a un campo y decir, bueno, esto ya lo vamos a ganar de cualquier manera. Esto no funciona para nosotros ni para ninguno de más. Ter Stegen, que ha estat protagonista també avui, sobretot amb una aturada que ha fet els primers minuts de partit en una rematada de De Jong. Són un quart i cinc de 12, som a l'espera que arribi Valverde a la sala de premsa. Recordar que avui som en un terreny on normalment hi ha un altre programa que s'està fent, oi, Borda? El Revolució 4.0, a la pàgina web i a l'APP es pot sentir, El canal ocasional amb els canals de distribució habituals a través d'internet. Amb la Chantal Llavina. Correcte. Bé, doncs avui hi ha hagut Lliga, ara hi haurà aturada de seleccions, però el cap de setmana que ve, si voleu, hi haurà futbol. El torneig a la vi més gran del món arriba a Barcelona. Dissabte 12 d'octubre a l'RCD Stadium, final mundial de la Danone Nations Cup. Vine a gaudir del millor futbol en una jornada en família. Activitats per a tots, les actuacions musicals de Carlos Wright, Ricky, Raúl i Nerea, partit de llegendes de la Lliga i Carles Puyol com a ambaixador mundial. Aconsegueix la teva entrada per només 5 euros a danone.es. La TDT. Dembélé veu l'arribada de Semedo. Semedo podrà fer la centrada i arriba Suárez. La xilena i el gol! Un gol de crac! Un gol de pistoler! Artur fa la centrada i arriba Artur Vidal. Gol!
Arturs. Recupera la pilota Dembélé a l'interior de l'àrea. Retalla Dembélé, xuta Dembélé, gol! Messi, que vol apuntar-se a la festa, que vol marcar, vol fer gol. Xuta Messi! A Catalunya Ràdio, la TDT. Què us poso? Per mi una estrella. I per tu? Jo també una estrella. Ara estem d'acord. Estem d'acord? Estrella d'Am, la cervesa del Futbol Club Barcelona. Passem un moment pel laboratori. Carles, heu pogut revisar els temes pendents de les faltes? Sí, pensa que en la primera part Busquets no hi era. Per tant, Busquets no ho fa. Sí. Hi ha un cop que Dembélé li diu a Suárez que ho fes, i ho fa com d'aquella manera, que és en la primera... Sense poca convicció. Sense poca convicció, que és en la primera falta, i en la segona ja... Jo crec que ho té present, però quan hi va ja la pilota ja ha sortit. Vull dir, crec que aquest pot ser una consigna, però que ningú l'interpreta... Però no s'acaba de realitzar. No. I quan hi ha Busquets al camp no fa, aquest moviment que va fer aquell dia de l'Espanyol. Però és semblant, O sigui, va buscar el mateix. Va buscar la col·locació... Ah, o sigui, el fa Busquets. Sí, que el fa Busquets. Ho ha comentat al Campos, Vull dir... És que estava un moment baixant a baix i aleshores no tinc retorn i per això ho repassava ara perquè no ho havia escoltat. Doncs sí, fa l'acció, possiblement no molesta tant com el dia de l'Espanyol, però certament ell fa l'acció... Però Busquets llegeix que Carrizo farà, s'ha fixat i vol repetir allò. I si el dia de l'Espanyol va tenir més influència, avui potser no n'ha tingut tanta, però ell hi ha anat. Exacte, exacte. Molt bé. I el tema del jugador a terra pels xuts de falta per baix... Heu pogut revisar si el Sevilla també ho havia fet en les faltes anteriors? Jo crec que les dues primeres no, perquè ja el pla no ens ho permetia, però diríem que només en l'última. D'acord. Ho dic perquè és que el Sevilla ha utilitzat tots els panells possibles per intentar evitar el xut de Messi. Carles, les dades de Todibo ja les hem donades, les de les bandes, què tal ha controlat el Barça el joc de bandes de Sevilla? Ha estat superior al Barça, que no passa al Sevilla. El duel Navas-Semedo, han arribat molt més en banda a Semedo, que ha arribat 7 vegades, Navas només ho ha arribat 4, i en els duels ha recuperat més pilotes Semedo que no pas Navas, 2 Semedo, 1 Navas, i en el duel Reguilón-Roberto, en aquest cas ha arribat més a línia de fons amb centrada Reguilón, que ha arribat 3 vegades, Roberto ho ha fet 2. I el tercer tema, el de la sortida de la pilota, què tal el Barça? El de la sortida de la pilota, bastant bé. En aquest tenim, per exemple, hi ha circulació de pilota pel Barça, amb combinacions a la primera part, 5 a la segona, 4. Vull dir, és una sortida que tu superes les línies però amb combinacions entre diferents jugadors. En llarg, a la primera part, 5 a la segona, 3. I en conducció, a la primera, 4 a la segona, 5. Majoritàriament, De Jong és el jugador que ha superat línies amb conducció de pilota. Molt bé, doncs aquestes són les dades del laboratori. Marc, el repte, qui l'ha guanyat? El repte l'ha guanyat Todibo, que jugant 15 minuts menys que Piqué ha recuperat 9 vegades la pilota i Piqué només 8. Molt bé, bé, no va 8, això està igualat, Jaume? Sí, la gent havia votat més a Piqué amb un 56%, Todibo un 44%, i per cert, Movistar ara ens ha ensenyat les imatges de l'expulsió de Dembélé, li han llegit els llavis i l'expressió que hauria dit Dembélé és muy malo. Muy malo, Que no sé, això serà un partit. Això que passa és que la imatge... Amb això el tindríem, no?, el clàssic. Sí, home, clar, és desconsideració... Sí. Garriga, muy malo, què és? Un partit. Una desqualificació i prou? Desconsideració, un partit. Desconsideració. Muy malo val una targeta vermella, de debò? No, bueno, però ho faran colar. Home, a veure què posa l'acta. És una desconsideració cap a l'altre. Sí. Droga. Si no pots dir muy malo sense que t'expulsin, home, per favor. Sí. Muy malo. Però tu no li pots dir la cara a un tio muy malo quan és el jutge. Jo trobo que és una ofensa, no? Home, muy malo. En aquest cas, una definició. Sí. Una definició molt... Con la voz en grito, no? Allò que diuen les actes. També depèn de com ho dius, però no m'ha semblat que ho estigués cridant de forma despectiva. A mi, què vols que... A mi, a Dembélé li ensenyen una groga per protestar i una vermella per dir muy malo, a mi em sembla que millor que no faci consideracions. Que no, una altra cosa és que hauria de callar. I jo crec que no cal faltar el respecte a ningú. Una descripció, com diu el Campos, molt subjectiva. No? I Ricard, hem tornat a revisar perquè teníem algun dubte. A la primera falta no es posa ningú darrere la tanca. A la segona, tímidament, hi ha un jugador amb un genoll a terra. O sigui, no està com en la segona, que està totalment estirat per evitar la rematada. Perquè Dembélé no el toca, no? Perquè a Mateu li cau l'esprai
I... Bona nit, Ernesto. Ricard Torquemada, de TET, de Catalunya Ràdio. Ha estat un partit molt obert, on hi ha hagut moltes arribades, un intercanvi de cops. Era el partit que imaginàveu i, per tant, diríem que acceptàveu aquest pla de partit per ser tan contundents com heu estat, o l'hauríeu volgut d'una altra manera? Sí, pensava que iba a ser un partit d'ida i volta i pensava que no s'iban a apretar arriba. Hombre, siempre imaginas que te van a hacer menos ocasiones. Ellos, sobre todo en las llegadas laterales y en la estrategia, nos han hecho peligro. Y en esos primeros 20-25 minutos, en los que llegaban bien. Y cuando te plantean un partido, un intercambio de golpes, pues al final la clave está en la pegada. Porque significa que el contrario te va a llegar, pero que tú le vas a llegar a él. Porque al final lo vas a disponer despacio. Y bueno, ellos las han tenido, no las han aprovechado. Nosotros, en cuanto hemos aprovechado la primera, el partido ya se nos ha puesto de cara y nosotros ahí nos hemos asentado en el campo. Y a partir de ahí nuestras llegadas siempre eran más peligrosas. Hola, Ernesto, Marta Ramon, en directe a RAC1. El resultat d'avui és molt rotund. Ara Lopetegui deia que creia que era injust pel que s'ha vist al terreny de joc. Tu estàs satisfet pel joc que ha demostrat l'equip i en aquest sentit si has trobat a faltar alguna cosa? Reconozco que el marcador del primer tiempo ha sido abultado, porque nosotros hemos convertido bastante más que ellos, y es verdad que nosotros en el comienzo no hemos dominado el juego como nos gustaría. Teníamos además alguna dificultad, sobre todo para sacar el juego de atrás. Teníamos un par de jugadores jugando en posiciones que no son habituales que jueguen, como es el caso de Semedo por la izquierda, el caso de Piqué también en el lado izquierdo, un poco para facilitar la situación de Todibo, y entonces eso nos dificultaba ligeramente el juego, y ellos, pues bueno, por eso pensaba que nos iban a intentar apretar arriba. Y nosotros no salíamos bien, y luego nos llegaban bien por los costados. Ahí tenemos que mejorar, está claro, pero bueno, para... También tengo que reconocer que los partidos que tienen esa dificultad, después hay que saberse la rosa adelante. Y nosotros ahí hemos sido rotundos. Yo también tengo la experiencia de venir aquí y apretar arriba, sabiendo que juegas con espacio a tu espalda y sabes que el Barcelona o el Barça no perdona. Pues, y es verdad, nosotros no tenemos que perdonar al rival. Si el rival nos plantea un partido de ese tipo, está bien. Está bien, pero tienen que aprovechar lo suyo. Nosotros tenemos que aprovechar lo nuestro, es así. Aquí, Sique Rodríguez, en directo para el Moguts de Ser Catalunya. No sé si has visto la jugada de la expulsión de Araujo y lo que ha pasado después. ¿Y si crees que el VAR debería también revisar este tipo de jugadas o no? Bueno, no sé si las tiene que revisar o no. Desde luego, mira, ya sé que los entrenadores lo vemos todo desde nuestro punto de vista y con la camiseta de nuestro equipo puesta, pero para mí, desde lejos, me ha parecido que no era falta. Lo he visto en la tele, me ha parecido muy riguroso. Y no lo sé si tiene que revisar el VAR este tipo de situaciones o no. Pero bueno, es la sensación que he tenido yo. Y luego lo de Dembélé, pues tampoco lo sé. Buenas noches, mister. Sin embargo, en directo, Alfredo Martínez para el Transistor Onda Cero. ¿Crees que os ha penalizado mucho el arbitraje, que os sale muy caro al final con esas expulsiones? ¿Has hablado con Dembélé? ¿Si ha podido decirle algo al árbitro? ¿Crees que puede tener algo de responsabilidad? No he hablado con Dembélé. He venido muy rápido aquí y no lo sé. No sé qué le puede haber dicho. Mateu Laoz diu, muy malo, eres muy malo. Entonces, no lo sé. Ahora ha dicho Valverde que es muy difícil hablar de Dembélé. Estoy saber qué es lo que pone el acta, de verdad. No lo voy a poner en duda, no quiero decir nada, pero no lo sé. Me extraña, pero bueno, no lo sé. Ha hecho una broma dient que, mister, buenas noches, que claro. Era difícil. No quiero dudar de nada, o sea, pone el acta y ja está. Que era difícil que Dembélé digués això perquè costa molt digui coses en castellà. Contra l'Inter, hoy colera contra el Sevilla, dirías que el equipo ha cogido la onda. Bueno, tenemos que mejorar determinadas cosas, está claro, pero para nosotros era fundamental superar esa situación en la que no hemos sumado tantos puntos como nos gustaría en un inicio.
de temporada que ha sido un poco extraño, ¿no? Porque siempre queremos ganar y he habido partidos que no lo hemos hecho. Entonces ahora estábamos muy obligados. También estábamos obligados en Champions el otro día en un partido dificilísimo que pudimos remontar y bueno, ahora tenemos 15 días de margen porque luego vienen partidos duros, pero está bien que estemos donde estamos ahora, sobre todo con esas sensaciones. Hola, Ernesto, aquí Raúl Fuentes de Radio Marca. Te quería preguntar por el partido de Todibó. No sé si te ha sorprendido su partido positivamente, el aplomo, un chaval joven en el Camp Nou contra un rival de las características del Sevilla. No va a jugar Piqué en Ipurúa por 5 cartulinas, podría ser otra nueva oportunidad para él. ¿Le ves absolutamente preparado ya para todo, a Todibó? Bueno, desde luego es un jugador que esperamos mucho de él, es muy potente, es un jugador que además pensamos que todavía tiene mucho margen de mejora, tanto él como Araujo, y pensamos que en el futuro, hombre, puede ser jugadores importantes para el Barcelona, en el futuro y en el presente, porque bueno, tenemos partidos ahora en los que posiblemente tengan que seguir jugando, o por lo menos tienen la posibilidad de participar, ya veremos. Bernat Aguilar, de Nacional.cat. Com has vist avui Semedo al lateral esquerre i, en diferència del partit de l'altre dia, avui ha encarat més i fins i tot ha fet una assistència de gol? Yo a Semedo le veo muy bien. Evidentemente en la derecha está más suelto, pero el otro día le vi muy bien contra el Inter, que era un partido muy comprometido. También cuando jugó por la izquierda en Dortmund también lo hizo bien. Y hoy en buena línea, es un jugador que para nosotros, sobre todo a la hora del despliegue ofensivo y de corregir determinadas cuestiones defensivas, nos ayuda mucho por la velocidad que tiene y la agresividad que tiene, pero le veo bien. Al final, bueno, es verdad que es no es su pierna natural, pero él tiene desparpajo para ir para adelante y de ahí ha venido un poco el centro del gol. Hola, Ernesto, Jordi Carneda, del Món.cat. M'agradaria que valoressis com d'important és tenir un porter com Ter Stegen després d'un partit en el que, tot i que el resultat ha estat voluminós, ha tornat a fer aturades amb el marcador ajustat que podríem dir que salven punts. Pues bastante importante, ¿no? El tener un portero bueno que te hace paradas. Mira, el otro día contra el Inter creo que hizo una parada, pero fue buenísima, nos salvó en ese momento el 0-2 y nos mantuvo en el partido. Y hoy, pues bueno, otra vez lo ha hecho. Sabemos que es un portero que desde el punto de vista técnico aguanta muchísimo, que no difícil que se venza en los unos contra unos, y nosotros, teniendo en cuenta que hay veces que jugamos con la defensa un poco adelantada, para nosotros es fundamental, y luego en la salida de juego ya le vemos todos. Hola, Mister Ignacio Oliva, Paraguay.com. Enhorabuena por la victoria. Quería preguntarle por Artur Melo. Tengo la sensación de que crece en cada partido que juega. Hoy, sin ir más lejos, dio 2 asistencias, 2 pases de gol por primera vez desde que juega en el Barcelona. ¿Coincide usted en que crece en cada partido que juega? Gracias. Está haciendo una buena temporada. Empezó sin jugar los primeros partidos y luego cuando salió, el primer partido que salió contra Osasuna, hizo su primer gol con nosotros, ya ha hecho 2 goles, el año pasado no hizo ninguno, le pedimos que que se comprometa un poco más con el juego ofensivo, sobre todo en líneas más adelantadas, y lo está haciendo y estamos encantados con él. Sí, hola, buenas noches, Jordi Blanco de ESPN. La entrada de Arturo Vidal en el lugar de Busquets en el equipo inicial era por intentar presionar más arriba la salida de balón del Sevilla por su mayor desempeño quizás en el marcaje ofensivo. No, realmente terminamos el otro día así el con el Inter el partido. Le quería dar continuidad a esto, más que nada porque también quería hacer algún cambio en algún reto con el equipo, teniendo en cuenta que ellos venían de jugar el jueves, pero ninguno de los jugadores que iba a jugar hoy lo hizo, ¿no? Entonces sabíamos que ellos iban a estar más frescos y con esa idea, ¿no? Era el primer partido. Me parece que era el único centrocampista que no había sido titular en ningún partido, Arturo, y lo ha sido hoy.
y bueno, y es un poco en la dinámica de que tengan, hay muchos jugadores y que podemos intercambiarlos también, pensando que el que nos hace falta esos jugadores de centro campo que tengan llegada al área, ¿no? Porque la tiene, como lo ha demostrado hoy. Buenas noches, Mister Rafael Riverso, Tutto Sport. En los primeros dos años, una de las críticas que más se levantaban a su equipo era el de no cambiar mucho el 11, de tener 11 jugadores. No me acuerdo de eso ya. 12, 13. Este año, en cambio, parece que la situación hay más jugadores que juegan y esto. Esto depende más porque usted, bajo algún punto de vista, ha madurado alguna idea diferente antes o porque la plantilla este año le permite de verdad hacerlo. Pues supongo, al final, mira, yo intento hacer lo que creo que es mejor para mi equipo. Si tengo la sensación que lo mejor es dar continuidad a un equipo, a un once, pues lo hago. Si veo que es mejor cambiar, pues cambio. No me paro demasiado a pensar en una cosa o en otra. Es verdad que este año hay muchas posibilidades en determinadas posiciones, porque en el centro del campo hay muchos jugadores y eso te permite combinarlo. Aunque hay jugadores que, bueno, que con el según va pasando el tiempo siempre se van asentando en determinados sitios, ¿no? Pero no responde más que a eso. O sea, al final intentas que encontrar cierto equilibrio a pesar de que haya algunos cambios. La ventaja que tengo es que tengo muchos y muy buenos jugadores. Bona nit, míster. Jordi Sunyer, de TV3. M'agradaria que valorés el treball conjunt, l'entesa de la parella centrals Piqué-Todibó, i m'ha fet la impressió que Piqué avui l'ha situat de marcador esquerre. Per què? Gràcies. Bueno, hoy tenían un papel difícil en ese sentido, más que nada porque había, lo he dicho antes, con jugadores cambiados de posición, el hecho de que Piqué jugara por la izquierda, de que Nelson jugara también por la izquierda, y que debutara Todibo, bueno, debutara no, que jugara su primer partido titular Todibo. Lo he hecho así, el hecho de jugar Piqué por la izquierda, porque él ya había jugado alguna vez en esa posición anteriormente, lo estuve comentando con él además, y también porque Todibo siempre ha jugado en esa posición de central por la derecha. Entonces, sabiendo que él tenía que encontrarse cómodo siendo su primer partido aquí en el Camp Nou, he pensado que era mejor modificarlo. Gràcies. L'equip s'entrena demà. Doncs Valverde, que ha reconegut que s'imaginava un partit d'intercanvi de cops i que la clau era ser contundent, que ell havia vingut amb l'Atlètic aquí pressionat dalt i que s'havia trobat amb aquest escenari. Per tant, ha parlat de pla puntual, no de pla permanent. Ha volgut desmarcar-se molt que aquest sigui el Barça que vol, però que avui era un Barça que havia de marcar les diferències a través de l'intercanvi de cops. I ho ha deixat bastant clar. També que ha prioritzat el perfil dret per Todibó perquè se sentís més còmode. I també ha fet broma amb Dembélé. Albert, tenim un tall de Barça TV, no?, que estava també amb la mateixa trajectòria que les seves declaracions a la sala de premsa. Sí, a Movistar La Liga li han demanat per com ha vist l'arbitratge de Mateu Laós d'avui. Ah, Movistar La Liga, Sí, li han preguntat per l'arbitratge i ha contestat això. Bueno, eso es el criterio del árbitro a la hora de valorar las faltas y todo ese tipo de cosas. Pero bueno, cada uno siempre tiene su opinión. Ya te digo, ha sido un partido yo creo bastante limpio. Yo sobre todo lamento la expulsión de, bueno, de Araujo, porque era su debut. Encima, bueno, no sé, lo veré en la tele. Desde donde estaba no me ha parecido falta, pero bueno, claro, yo siempre lo veo todo a favor de mi equipo. Y lo de Dembélé es un misterio, porque... ¿Sabes qué le ha dicho? ¿Le has preguntado? No, le preguntaba al cuarto árbitro, que es muy difícil que Dembélé sacarle palabras en castellano. No sé qué le puede haber dicho, pero bueno, ya veremos. ¿Pero le habéis preguntado a él, al jugador, qué le ha podido decir? No, he hablado con él, no sé. Pero no creo que sea una frase demasiado larga. Tenia raó Ernesto Valverde, perquè segons l'acte de Mateu Laós ha dit "muy malo, eres muy malo", mientras gesticulava con sus brazos a escasa distància mía. Bé, i de la groga, de la primera groga, diu què li ha dit? La primera groga és per protestar una decisió arbitral, sense especificar el què. Simplement. Sí, sí. Bé, doncs Valverde, que no ha quedat gaire
convençut que Dembélé hagi dit tot això, però vaja, és el que consta a l'acte i per tant el que valorarà el comitè. El tema de l'acte, haurem de veure quants partits li cauen, però el reglament de la Federació Espanyola diu que actituds de menyspreu o desconsideració són de 2 a 3 partits. Això és menyspreu i desconsideració, Garriga? Bé, ara és que estic buscant l'article exacte, però si ho té el Jaume al davant... No, però vull dir, a Muimalo seria una desconsideració, no? Sí, però no sé si hi ha algun grau menor a la desconsideració, diguem, saps? Doncs mirem aviam si ho trobem. Mentrestant, que quedi clar, tots units. Units pel gol. Units per la passió. Assistència sanitària. Partner mèdic oficial del Futbol Club Barcelona. Units per l'excel·lència. Som al Camp Nou i hem de decidir, Jaume, el millor del partit. Sí, avui ja tenim molts jugadors, la gent està votant a diferents jugadors a l'audiència, però anem a veure primer què resolen els membres de la TDT. El Bernat Soler. Ui, l'argumentació d'avui. Atenció. Semedo. Ricard. Arturo Vidal. Arturo Vidal. Marta i Sònia. Suárez, tres diferents. Xavi. Artur, quatre diferents. Borda. Suárez. Francesc Garriga. També Suárez. Vinga, Suárez. Albert Mora. Artur. Carles i Marc, al laboratori. Ter Stegen. I al centre de dades, Bernat Coll i Jaume Ramon. Suárez. Doncs Suárez guanya el... 4 vots dels membres de la TDT, del públic, qui has dit, Jaume? Semedo és el que ha votat més la gent i guanya per primera vegada aquesta temporada el... I possiblement l'última. Semedo per l'oient, pels oients i per Suárez. Nosaltres Suárez, sí, eh? Sí. Molt bé. Marta, hi ha alguna novetat a la zona mixta? No, a banda de Ter Stegen, ningú més. Molt bé, doncs després farem l'apartat social que tinc al Borda i que tinc moltes ganes de sentir-lo, però mentre també revisem si trobem algun atenuant al tema de Pelé. No. Ara veig que qualsevol ofensa a un àrbitre, sigui desconsideració, sigui crítica o sigui provocació o protesta, fins i tot una protesta, mínim sempre són 2 partits. Doncs pinta que no podrà jugar contra el Madrid. Doncs sort que en Sufati no se n'ha anat al aquest Mundial, no sé però, què. Però un moment, però que no ha de jugar a Griezmann. Sí, home, sí, feia broma. Si només faltaria que ara ens oblidessin feia de Griezmann. Feia broma, que parlàvem molt de... Amb l'estiu de Griezmann amb un any de Griezmann i la decisió. Però parlàvem d'en Sufati, que s'havia d'evitar com fos que marxés aquest Mundial, i ara ja hi haurà un argument per tenir-lo per si de cas. No, és que aquest argument no val per jugar al Clàssic. Si no, el jugarà al Clàssic, en Sufati. No val aquest argument. El tema en Sufati, per cert, Bernat, en principi ja està resolt, no? No sé si el Borda té més informació, però el Mundial Sub-17 no hi va. No hi va, per això. Sort que no hi va, dic. Així ja, el Barça tindrà un element més per si cal en un moment donat però jugar. Era per no confondre la gent, que el Barça no ha fet cap reclamació, sinó que la Federació, en principi, ha pres aquesta decisió, no? Sí, a mi no em consta cap... Sí, volien convocar-lo per la Sub-21, per l'absoluta, però un problema burocràtic els hi ha impedit. Vull dir que el Bernat estava recuperant un debat que ja havien fet en el seu moment. Sí, és oficial, la convocatòria pel Mundial Sub-17 del Brasil és oficial. Correcte, i que... Sí, però això no posava en dubte. Jo dic, com que Dembélé possiblement no pugui jugar... Sí, t'entès. Faig el comentari de sort que s'ha salvat en la presència d'en Sufati. D'acord, volia aclarir-ho. Perquè realment jugarà Griezmann. Això espero. Si no hi ha... Volia aclarir-ho simplement perquè no hi hagués cap confusió i que ningú es pensés que havia canviat aquest escenari perquè quedés clar, simplement. El tema de Griezmann-Dembélé, quina lectura en feu de la suplència de Griezmann? Algun partit havia de descansar. El Costa t'ha dit que era un senyal... Un toc d'atenció? Sí, una mena de càstig, petit càstig, o sí, digue-li com vulguis. A mi em sembla que Griezmann algun partit ha de descansar. Sí, però és el Sevilla, eh? No és un partit qualsevol. Tu també ho veus una mica una advertència? No dura, però de dir, mira, què et pot passar si no et poses una mica les piles? Però que és que teniu la sensació que no s'ha posat les piles? Sí, tampoc no. Home... que està a ple rendiment, ja. Però no serà una qüestió més d'encaix col·lectiu que no pas de falta d'actitud de Griezmann? Home, però ell també hi deu haver de posar una mica més de part seva, dic jo. Jo la lectura que trec és que ascendeix el rang de Dembélé, més que sigui un toc d'atenció per Griezmann.
O sigui, que obre la possibilitat que n'hi ha 4 per 3. Ara Dembélé és tan llest que s'ha degradat ell mateix dos partits. Doncs sí, quin error, I no seran qualsevols partits. No. Quin error, quin? El de Dembélé. Home, és que és molt poc hàbil. Aquest moment en què se t'atura el rec sanguini i com ets això, la factura que passa a l'equip i ell és molt alta. A part, altíssima. És que tampoc, o sigui, és un escàndol l'expulsió. Però tampoc estava el partit empatat, que dius, ostres, que ens hem de tornar tots bojos, no? Jo m'imagino que l'escalfada li ve de que a un pobre xaval l'expulses i justament li fan una mesa. Li havia tret una targeta groga per protestar. Podria venir calent. Per mi és una més en aquest jugador que no hi ha manera que s'encarrili, perquè això d'avui és tristíssim, per més que tenia raó, muy malo. Home, això no es pot dir. No puc tolerar que diguis que té raó dient-li muy malo a l'àrbitre. Garriga, no ha estado això. Muy malo. No ha estado muy malo, no. En francès seria així. Ah, d'acord. Sí, ha estado muy malo. D'acord. Això ja t'ho accepto. Vols dir que ha tingut una intervenció que no era gaire correcte. Bona. D'acord, això ja és... si ho pots, fes tu el recurs... Doncs perquè igual tinc les mateixes opcions de guanyar-lo que això no els que ho faran. Això ja no seria desconsideració. No, seria apreciació. Clar, seria una apreciació, no? Sobre sí. Però jo més que l'expulsió, em sembla més escandalosa, l'expulsió de Dembélé, em sembla més escandalosa de Araujo. Sí. Evidentment. I és evident que poden... Sense una cosa no hi ha l'altra. Es pot defensar que hi ha hagut una agafadeta de samarreta i que això és falta. Però, home, Mateu Lahoz, en aquesta jugada el que l'expulsa és que és una ocasió manifesta de gol, com diu a l'acte. Sí, però és que jo el que dic és que Mateu Lahoz, en condicions normals, seguint el seu criteri habitual, no, això per ell això mai és falta, i avui sí que ho és. Sí, i jo crec que el VAR aquí no pot ser... I una altra cosa, una ocasió manifesta de gol, jo me l'imagino, i és la meva interpretació, un gol que el tens fet, encara és el porter d'acord, però aquí estaven... Espatlla amb espatlla, no tenia un control absolut de la jugada i de la situació, Chicharito, a mi. És una lluita neta. Xavi, en aquesta ocasió, la circumstància sí que és d'ocasió manifesta de gol perquè se'n va directe amb el porter. Però és possible que no sigui ni falta. Tu arriba al costat, és que estan intentant guanyar la posició. Però jo crec, dintre dels supòsits, jo el que li critico a Mateu no és que ho consideri manifesta de gol, sinó que ho consideri falta. Sí, correcte. O sigui, el problema, si considera falta, sí que és expulsió, perquè jo crec que la jugada sí que compleix les condicions de manifesta de gol. No és veritat, o sigui, jo el que li qüestiono és que sigui falta. És que no és falta. És que un minut 80, què era? 86. 4-0. Un jove que acaba de debutar el seu primer partit. És que si aquesta acció és dins l'àrea, és groga. I no és vermell, és penal i groga. Jo crec que els àrbitres també han de tenir un punt de lectura de la situació. I que és Araujo, perquè a Luis Suárez li tolera que se li dirigeix d'una manera que a Dembélé, per exemple, no li ha tolerat. Li ha tret targeta groga a Luis Suárez, Sí, però li està tot el partit menjant l'orella a Luis Suárez. I jo crec que aquí ha apuntat al fàcil. Jo crec que, a més, el VAR no pot fer res. Aquí hi ha una escletxa, perquè, clar, com que hi ha contacte, com diu el VAR, no és evident, i com que no és evident, no pot intervenir. Recordeu aquella jugada de Ducuré al camp del Llevant, on hi ha un mínim contacte que no suposava aquella caiguda, i que, clar, aleshores el VAR no intervé, perquè ja hi ha contacte, i és una interpretació de Mateu Lahoz, i és on situa ell el llistó de cara a la falta. Per mi s'equivoca, i per mi jo crec que el VAR tampoc no pot fer res, simplement Mateu Lahoz s'equivoca i ho pagarà Araujo, que recordarà el seu debut sempre com un dia que va jugar. Quants minuts has jugat en total? Molt poc, no? Perquè quin minut ha sortit? Jo crec que 16. 16 minuts. Em sembla que ha sortit el 27. Un quart... I el 43 ha estat expulsat. Un quart d'hora el que ha jugat Araujo. Això és pel que fa al Barça-Sevilla, aquest 4-0. Ara parlarem d'aquí un moment de l'assemblea. Jo sóc del RAC. I quan el meu fill està de colònies i es posa malalt, també els truco, perquè me'l van a buscar i me'l porten a casa. I tu? Festa del RAC. Jo sóc del RAC. I quan perdo les claus de casa, també els truco, perquè venen i m'obren la porta. I tu? Festa del RAC. RAC. I som per ajudar. Feia anys que el Barça no acabava un partit amb dos futbolistes expulsats. Va ser el 6 de febrer del 2010 en un partit contra el Getafe. Aquell dia l'àrbitre va acabar expulsant Gerard Piqué i Rafa Márquez. Avui Ter Stegen ha jugat el seu partit 200 amb la samarreta del Barça. L'alemany va arribar al club al 2014 i s'ha convertit en una peça clau. Té un promig de 0,91 gols rebuts per partit i en tot aquest període ha guanyat el 72% dels partits. Messi no falla contra el Sevilla. L'argentí ha marcat el seu primer gol a la Lliga contra un dels seus rivals preferits en 38 enfrontaments
moments, Messi li ha fet 37 gols. En futbol internacional, l'Inter perd la primera plaça de la Lliga italiana. El rival del Barça a la Champions ha perdut contra la Juve per 1-2. L'equip torinès és ara el nou líder amb 19 punts, un més que l'Inter. I a França, la continuïtat de Silvinho a la banqueta de l'Olympique de Lió perilla. L'Olympique ha perdut 1-0 contra el Saint Etienne i és 13 amb 9 punts, la mateixa puntuació que els dels primers equips en descens. L'equip de Silvinho ha sumat 3 dels últims 21 punts possibles. Aigües de Barcelona és una empresa que vetlla per garantir l'accés universal a l'aigua de tots els ciutadans. Per això, en col·laboració amb Càritas, Creu Roja i els serveis socials dels ajuntaments, ha creat el Fons de Solidaritat per ajudar a les famílies vulnerables que tenen problemes per pagar la factura de l'aigua. Des que aquest fons es va posar en marxa el 2012, ha beneficiat més de 28.000 famílies. Aigües de Barcelona, la gestió responsable. Avui s'ha celebrat l'assemblea ordinària. Ja hem parlat que el vot electrònic ha estat tombat, aquesta proposta de Víctor Font, i volia saber què li ha semblat al Borda tot el que hem comentat a la prèvia. L'actitud de la directiva de votar a favor, però de... Vaja, de no aconsellar, no sé com dir-ho. Ha fet un discurs negatiu i després ha fet una votació positiva, no? De les qüestions negatives del vot. Ho podria dir com Dembélé, però diré que ha estat un despropòsit en què han perdut, des del meu punt de vista, les dues parts, perquè ja us vaig explicar el que pensava de la proposta d'aquesta assemblea de compromissaris del vot electrònic. Crec que té un perfil electoralista i per donar notorietat a l'impulsor que té horitzons futurs i que és legítim el que faci, però el paperot d'esgrimir tots els arguments pels quals ara no és el moment de fer-ho, que ha llegit la secretària de la Junta, i després anunciar el vot favorable, i després perden tots dos perquè no s'acaba d'arribar a les dues terceres parts, i la Junta ha perdut una votació avui. Vull dir, tot plegat ha estat un despropòsit en què tant els impulsors com la Junta Directiva han quedat, des del meu punt de vista, fora de joc i realment malament, perquè és un tema massa seriós com per voler-ho abordar de pressa i corrent per interessos X personals i després fer aquest paperot de dir sí, no, però voto sí, però després la Junta... Està inexplicable. Tot plegat, no té cap explicació. Aquesta, clar, no? O sigui, van a la guanyat... Sí, el que volia, segurament el que volia és aquest resultat, sí. Però formalment... No, el que hem de dir-ho. La Junta ha dit que ha votat sí i no ha guanyat el sí suficientment. Tot i que volia que passés això. Per tant, tot plegat, és una situació amb 500 socis allà. I ha estat a punt de guanyar el sí. És a dir, que hauríem pogut veure que la Junta decantava a favor del sí una proposta que no volien que guanyessin. Clar, és surrealista, això. Tot plegat, no ens ho mereixem. Jo crec que la decisió del vot electrònic, quan hi hagi la llei, que no tardarà, aquest és un debat que el Barça ha de liderar i l'ha d'obrir i l'ha d'implementar el més aviat possible. I estalviar-se circs com el d'avui, per una banda i per l'altra, que quedi clar. Jo, tot i això, deixeu-me dir una cosa. Jo crec que la directiva, quan governa, ha de tenir un gest de grandesa i de generositat. Sí, sí. No s'ha d'espantar perquè no li sembli que hi ha un senyor que surt a la foto que no vulgui que surt a la foto i fer-se aquest nus. O sigui, s'ha de ser... potent, s'ha de ser fort i s'ha d'entendre la discrepància, s'ha d'entendre que Víctor Font decideixi el que vulgui com a soci, que té la possibilitat, i no jugar a blanc i a negre, sinó, diríem, que ser més sincer, més directe i entendre això com un exercici de llibertat d'un soci. Però vaja, la qüestió és que, com deia Borda, ara no guardaran la proposta al calaix, imagino que seguirà el seu rumb quan la llei ho permeti. Clar, no, quan hi hagi llei, aleshores s'ha de fer tota la pressió i tota aquesta comissió que diuen que està treballant i amb no sé quants informàtics i tot això que ha dit la directiva Teixidor, això se'ls ha d'exigir que això ho apliquin, perquè s'ha d'aplicar una llei i s'ha de veure com ho regula el poder legislatiu i com arriba lo concret, com despleguen tota la regulació. Sí, però a mi que el soci del Barça, que es pot apuntar i desapuntar a través d'una aplicació per anar als partits, pogués votar qüestions com l'any que ve de quin color voleu que sigui la tercera equipació, això es podia fer a través d'aquest vot electrònic. Doncs escolta'm, Garriga, tot arribarà. Ja saps que la vida tot arriba.
El torneig a la vi més gran del món arriba a Barcelona. Dissabte 12 d'octubre a l'RCD Stadium, final mundial de la Danone Nations Cup. Vine a gaudir del millor futbol en una jornada en família. Activitats per a tots. Les actuacions musicals de Carlos Wright, Ricky, Raúl i Nerea, partit de llegendes de la Lliga i Carles Puyol com a ambaixador mundial. Aconsegueix la teva entrada per només 5 euros a danone.es. Roland Araujo, el jugador expulsat avui, ha explicat a Barça TV com ha estat la jugada que li ha suposat la targeta vermella. Bueno, para mí no es foul. Tengo que ver el video para ver y verlo de varios lados, porque para mí no es foul. Le gano la posición y sí que le meto el brazo, pero es hombro con hombro y bueno, que se deja caer y bueno, cosas, decisiones de los árbitros, que la verdad que no va a apacar este debut, que estoy muy contento por debutar y muy feliz. Doncs les paraules de Ronald Araujo a Barça TV. Busquem una cosa més emocional. Següent. Em sap greu, però no passes a la final. Del 21 de setembre al 17 de novembre, PortAventura World et porta el Halloween més autèntic. Entrades més hotel des de 65 euros per persona i nit. Un dia a Ferrari Land inclòs. Consulta les condicions a portaventuraworld.com. Recupera el podcast de la TDT, el tercer temps i el Parlem de Futbol a les plataformes iTunes, iVoox i Spotify. iTunes, iVoox i Spotify. Escolta'ns quan i com vulguis.